Ocupem les places, són unes fotos reivindicatives. Parlen una història de nens i de famílies, d'un barri, del barri gòtic, Ciutat Vella, a Barcelona, on els nens, de manera natural, decideixen jugar a places que fins aquell moment només estaven fetes perquè ells passessin de llarg d'un cantó a un altre, només per transitar-les. Per exemple, he fet moltes fotos a la plaça de la Catedral, aquesta plaça doncs, fins fa 4 dies, abans de la pandèmia i del confinament i la marxa dels turistes, estava dedicada doncs, a una gran cua per accedir a la Catedral. Quan aquesta cua desapareix, són els nens qui s'apropien d'aquell espai, comencen a jugar al futbol, a anar en bicicleta, a fer la seva.